derrota per 2 a 5 davant d'Inter Sala. És una pena perquè el marcador no reflexa el que va ser el partit. Vam competir molt bé davant d'un equip que l'any passat estava a primera divisió i que, que té jugadores de molta qualitat. Vam començar bé el partit, tot i que es van avançar elles, i en una altra rada ens fan el 0-2, però ens vam refer i vam ser capaces d'empatar dos al partit abans de la mitja part. L'inici de la segona va ser molt bo nostre, vam generar moltes ocasions, estàvem dominant el tempo del partit, semblava que, que si ens posàvem per davant ens podrien endur el partit però no vam ser capaces de materialitzar totes les ocasions que vam generar perquè vam tenir-ne de molt clares i ara que ens vam fer el 3-2 l'equip va intentar igualment, vam seguir tenint ocasions però sí que el 2-4 en una errada nostra ens va matar molt i quan vam intentar sortir amb la portera jugadora vam encaixar el 2-5 i una pena perquè crec que vam competir molt bé davant un gran equip i vam estar més a prop del que diu el resultat, però bueno, al final és el que marca el partit. I bueno, a seguir, les noies crec que segueixen amb ganes de, de capgirar aquesta situació. Necessitem una victòria per, per creure de veritat i que, i que canvi la situació.